A continuació té la paraula el senyor Roger Torrent, del grup parlamentari Junts pel Sí. Gràcies, presidenta, president, vicepresident, consellers, conselleres, diputats, diputades. Jo entenc que una mica la meva funció ara aquí és intentar tornar a centrar el debat en els pressupostos, perquè al llarg de la tarda, entre Nostradamus catastrofistes fallits, entre paladins teòrics de l'esquerra, dipositaris de l'esquerranòmetre i històries marineres, la veritat és que de pressupostos se n'ha parlat poc. S'ha parlat molt, però s'ha parlat poc de pressupostos. Per tant, jo intentaré tornar a centrar una mica el debat i, en tot cas, posar-hi una mica de rigor. 2017. Els pressupostos són per un any, el 2017, en el qual entrem amb la certesa de que serà un any decisiu, de que serà un any definitiu. L'any de la democràcia, podríem dir-ho així, l'any del referèndum. I necessitem, evidentment, uns pressupostos que són fonamentals per afrontar aquest exercici, que són fonamentals per afrontar aquest any. Són bàsics perquè generen unes polítiques públiques d'ajuda a les famílies que són essencials, que són inexcusables. Famílies que potser no segueixen la dialèctica que en major o menor grau, en major o menor encert fem des d'aquí, però sí que esperen la reducció de les llistes d'espera, que esperen l'atenció domiciliària o que esperen totes les altres polítiques socials que poden contenir aquests pressupostos. Són uns comptes públics per això. Són essencials per assegurar això, per intervenir en el present i, per tant, per intentar subsanar totes aquelles necessitats emergents d'avui, però també uns pressupostos que ens apel·len al futur, que parlen de la immediatesa, però que també parlen de la imminència del futur que ens espera. Aquest és el repte. Canviar de marc, fer un nou marc. Ens cal saber com a país que quan afrontem les necessitats peremptòries de la nostra gent hi podem accedir i podem actuar amb el màxim d'instruments, amb el màxim d'eines a les nostres mans, amb el màxim de responsabilitat. Volem tota la capacitat per poder fer polítiques socials i, evidentment, construir un major benestar pels nostres ciutadans, un major benestar que mereixem. I per demostrar-ho aprofitem tota la capacitat de maniobra que avui tenim a les nostres mans, per minsa que sigui, per poca que sigui, tota la capacitat de maniobra que tenim. Això va de millorar les condicions de vida dels nostres conciutadans. Això va de millorar les condicions de vida dels catalans i les catalanes. I seria políticament irresponsable, socialment reprovable, no aprofitar el marge, tot el marge, el màxim marge que tenim avui. Volem aprofitar tot el marge per ajudar aquells qui més pateixen, però volem aprofitar tot el marge també, i paradoxalment, per superar-lo. Abans no siguem independents, hem de saber aprofitar tot el que l'actual context autonòmic, tot el que l'autonomisme ens permet fer en polítiques que ajuden els nostres conciutadans, a les famílies del país. Fonamentalment per tres qüestions, per tres arguments. Primer, perquè les necessitats són avui i no poden esperar més de maig. Les necessitats, les emergències, són avui. Segon, perquè només així demostrarem què volem fer amb totes les eines que té un Estat, que és construir benestar, dotar de dignitat, la màxima dignitat possible, a tots els ciutadans. I tercer argument, perquè només amb un govern fort avançarem cap a la independència i un govern fort es demostra amb la fortalesa de les seves polítiques socials. Aquests tres arguments, aquestes tres qüestions són els que, des de la nostra òptica, fan una barreja de la convicció i de la responsabilitat, de l'ètica de la convicció i de l'ètica de la responsabilitat que ens fa aportar aquests pressupostos avui aquí. Això és el que fa aquest projecte de pressupostos, eixamplar al màxim la capacitat de fer polítiques socials que té l'autonomisme. Però volem anar més enllà. Volem anar dels perímetres estrets
del marc autonòmic a la plenitud de la república. Palanca de canvi. Aquests pressupostos també han de ser una palanca de canvi. Certament, són pressupostos autonòmics, cert, però són imprescindibles per poder-ne fer uns d'estat. Aquest és el nostre plantejament amb aquests pressupostos. Aquests són els eixos que ens hem plantejat a l'hora d'afrontar aquests pressupostos i que es poden resumir amb 3 grans idees. Primera, la vocació social per fer front a les necessitats del present i també per dibuixar el model de benestar que farem. Segona idea que sustenta aquest projecte de pressupostos. Referèndum, referèndum, referèndum. L'any 2017 serà l'any del referèndum. I tercer i últim eix, la construcció de les estructures que necessitarà la futura república. Aquests són els 3 eixos que en definitiva contenen aquests pressupostos. I aquests són els 3 eixos que hem de fer servir per jutjar aquests pressupostos. Els jutgin amb la màxima severitat de la que siguin possible, la màxima severitat que vulguin, però ho facin amb rigor. I el rigor també ens fa parlar del context en què es fan aquests pressupostos. Uns pressupostos no només és la voluntat, la vocació que volen projectar, sinó també el context en el que estan inscrits. I en relació al context, en relació al marc autonòmic, hem de parlar, perquè avui també se n'ha parlat poc, més enllà de crides a la solidaritat, d'allò que ens atenalla avui, d'aquells elements que l'Estat planteja i que tenallen les finances de la Generalitat. Podem parlar del FLA, aquest sistema pervers, aquesta eina perversa del FLA, del càlcul a la baixa de les bestretes, n'ha parlat a bastament el vicepresident, que fa que, fixin-se bé, en el fons sigui la Generalitat qui estigui finançant en part l'Estat. O podem parlar sobretot del sostre de dèficit. Saben perfectament, perquè no només ho diu aquest govern, no només ho diu aquest Parlament, ho diuen entitats acreditades en el sector, saben perfectament que el dèficit, el límit de dèficit que ens correspondria està al voltant de l'1,18% i no el 0,6% que se'ns imposa. Per cert, senyora Romero, avui vostè deia, escolta'm, els ajudarem amb el límit de dèficit. Fixin-se si ens van ajudar que el PSOE ha donat el vistiplau a només aquest increment d'1 dècima del límit de dèficit. Si això és ajudar-nos, sisplau, no ens ajudin. El límit de dèficit que ens marca l'Estat és una condició draconiana en relació a les finances de la Generalitat i, per tant, en relació als pressupostos i, conseqüentment, en la possibilitat de fer polítiques socials. I deia el senyor Coscubiela, saltin aquest límit de dèficit, siguin desobedients. I jo li preguntaria al senyor Coscubiela, i llavors com pensa finançar el dèficit? Fent-nos més dependents dels bancs? Anant als bancs? Anant al mercat? Aquest és el seu model de no dependència, de desobediència, no recórrer al FLA, saltar-nos el límit de dèficit per anar als bancs i, per tant, fer-nos més dependents als bancs, no nosaltres, sinó les futures generacions de catalans i catalanes que vindran. Podríem parlar també aquí dels impostos que el Tribunal Constitucional, dia sí, dia també, amb aquesta obsessió cap a allò que tot allò que surti d'aquest Parlament ha anat tombant un rere l'altre. Evidentment, això també és un impediment, un entrebanc important a l'hora d'incrementar les possibilitats de finançament de la Generalitat de Catalunya. Deia el senyor Fernández, entrem en una nova etapa, l'etapa del diàleg il·lusionant. Em penso que ha dit textualment això. Si tot això que li he plantejat li sembla que són proves de diàleg il·lusionant, jo no sé vostè quins diccionaris fa servir, quins plantejaments fa servir. Tot això són proves justament del contrari, de que el diàleg no existeix i que no ha existit mai. En conseqüència, encara no podem fer els pressupostos que es mereix l'esforç fiscal que fan els catalans i les catalanes. Encara avui l'esforç que fan els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país no es veu del tot reflectit en els pressupostos. I justament perquè nosaltres volem saltar aquesta paret, justament perquè nosaltres volem superar aquests
condicionants que ens limiten, és legítim i és necessari que anem repetint tot allò que fa que vulguem, insisteixo, saltar aquesta paret. I ho farem, ho superarem aquest marc autonòmic que ens atenalla i ho farem a través de la democràcia, a través del referèndum. Per cert, hi ha qui ha vingut aquí i li ha dit que 5 milions d'euros li semblaven excessius per un referèndum. Potser és que li semblen més adequats 5.500 milions d'euros per rescatar autopistes. La democràcia té un cost i en alguns els hi sembla que qualsevol euro, un únic euro destinat a la democràcia, ja és massa. Farem en aquest 2017 el referèndum que ens permetrà superar el marc autonòmic. I superarem aquest context en el qual s'han fet uns pressupostos, malgrat tot, malgrat tots els malgrats, uns pressupostos expansius socialment. Els condicionants avui no tenen res a veure amb els del 2003 o amb els del 2010, per exemple. Ni la situació dels ingressos, ni els condicionants que posa l'Estat, ni molts altres paràmetres tenen res a veure. Per tant, és difícil comparar les realitats del 2003-2010 amb les d'avui. I molt menys fer-ho amb xifres absolutes. Es pot comparar allò que és comparable. I allò que és comparable no ho marquen les xifres absolutes, sinó que ho marquen precisament les xifres relatives, que justament són relatives perquè posen en relació uns pressupostos amb uns altres. Doncs bé, si fem això, veurem que efectivament aquests pressupostos contenen un 74%, un 74,7%, per ser més exactes, d'aquests pressupostos es destinen a despesa social. I això no havia passat mai. Això no havia passat mai amb cap altre pressupost. És la primera vegada. Vostès diuen, no són els pressupostos més socials de la història. Doncs si són els que destinen més percentatge a política social, llavors què són? Efectivament, són els pressupostos més socials que s'han plantejat en aquest Parlament. Aquest increment del 74,7% que fa que aquests pressupostos siguin els més socials comporten 1.170 milions d'euros. 1.170 milions d'euros que es destinen a aquells eixos fonamentals de l'estat del benestar, és a dir, a salut, a ensenyament, a habitatge, a transport públic, a afers socials. I dins d'afers socials també a la renda mínima d'inserció. 70 milions més per la renda mínima d'inserció. Justament el compromís que tenia aquest grup parlamentari, justament el compromís que tenia aquest govern. Ens parlen de renda garantida de ciutadania, certament, i saben perfectament, si fossin honestos ho haguessin dit, que hi ha una ponència oberta en la que s'està treballant aquesta qüestió, a la que hi ha propostes sobre la taula, a la que hi ha una proposta del govern, una proposta d'aquest grup parlamentari sobre la taula. Una proposta que, fixin-se bé, és més expansiva, té uns imports més elevats, però també planteja un model més proper als més vulnerables que, per exemple, la proposta que acaba de fer el govern del País Valencià. I tinguent en compte que vostès segur que tenen moltes simpaties polítiques cap al govern del País Valencià, estic convençut que, donat que la seva proposta és inferior a la del Parlament de Catalunya, estic convençut que la ponència aprovaran aquesta proposta que hem posat sobre la taula, que, insisteixo, és superior a la que presentava el govern del País Valencià. Per tant, renda garantida de ciutadania, i tant, i per això s'està treballant. I el compromís precisament eren aquests 70 milions d'euros de més que s'inclouen en aquests pressupostos i que s'aniran incloent en pressupostos successius fins a arribar en els compromisos que hem adquirit. Despesa social en els eixos, en les bases, en els fonaments de l'estat del benestar. Per cert, la reforma horària també és estat del benestar, senyor Coscubiela. I diu molt poc d'un exsecretari de l'UGT menys tenir la reforma horària com ha fet vostè des d'aquest faristol. La reforma horària també és estat del benestar, i si no, ho pregunti a tots els treballadors i treballadores d'aquest país. Acabo. Pressupostos expansius socialment. Cap altre pressupost del nostre entorn, ni en aquells en què molts de vostès participen del seu govern, participen directe o indirectament de la seva aprovació,
té un increment del pràcticament 8% d'expansió, 8% de creixement. Per tant, són uns pressupostos expansius. Sigui com sigui, ens trobem davant d'uns pressupostos que, evidentment, actuen davant les necessitats del present, però dibuixen també el futur que volem. Aquests pressupostos són fonamentals per abordar aquest any transcendent que encetem. Són fonamentals per a l'any de la democràcia, per l'any 2017, que també serà l'any que superarem les estretors del model autonòmic. I des del nostre punt de vista podem fer dues coses, evidentment. O fer, com es va fer al juny i una majoria d'aquest Parlament, llançar tots aquells milions d'euros d'increment en polítiques socials que plantegen aquest projecte de pressupostos, o justament aprofitar-los. Nosaltres creiem que tenim l'oportunitat d'aprofitar aquest creixement en polítiques socials. Acabo, presidenta. Aprofitem-los. Per l'ètica de la responsabilitat i l'ètica del convenciment que deia al principi. I jo sé que la responsabilitat i jo sé que la convicció a vegades costa d'exercir-la. Però s'ha d'exercir quan toca. I entenem nosaltres que avui toca aprovar aquests pressupostos bàsics per a les famílies d'aquest país, bàsics per a la democràcia, bàsics per construir la república. Moltes gràcies.